També se'n va veure l'espectacle del Centre Cultural de dissabte. El director de Cardedeu, Elias Miralpeix, va presentar el seu muntatge multidisciplinar que duia el nom de Ceràmic. Així era com començava l'obra de teatre Ceràmic. Un torn, una roca i figures de fang que el protagonista anava fent al llarg de l'obra era el que ens trobàvem a l'escenari. En nombroses ocasions, el ceramista comparava el fang amb algunes actuacions de les persones. A l'espectacle multidisciplinar tenia música en directe amb instruments ben peculiars. L'espectacle tenia la direcció d'Elias Miralpeix i l'ajuda de Sònia Sánchez, que fa poc que també va actuar al Centre Cultural de Cardedeu. L'espectacle és un procés d'investigació artística a partir de la ceràmica i a través de la dansa buto, la imatge poètica i la música. La pròxima obra de teatre que es faci al Centre Cultural de Cardedeu serà L'ombra d'un xiprer, que considerem la Fira de Sant Isidre.